Molt bon dia. Avui des de Castellsapera, un dels cims essencials del repte de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, amb una vista esplèndida. Aquí la tenim aquí davant de Montserrat i també del Paller de tot l'any, i des d'una altra de les muntanyes que hem fet abans, més baixa, que és la Roca Salvatge. Castellsapera té un accés bastant fàcil, perquè quan nosaltres veníem d'aquesta zona hem volgut pujar per aquí, per aquesta banda del Penya-Segat, i ha estat una mica més complicat del que és habitual. És una muntanya de 777 metres que queda ponent de la Mola. Aquí tenim a Sant Llorenç del Munt aquí davant, i que té una vista esplèndida en pràcticament totes les direccions. Fins i tot el Pirineu es pot veure ben nevat. És una ruta bonica que es pot complementar amb altres cims, algun d'ells també de la Federació, i que estan just en aquesta zona una mica més cap a tramuntana de la nostra posició. Castellsapera, al Vallès Occidental, amb els seus gairebé 1.000 metres, 900 i escaig, que hem fet avui.